Avui venim a explicar i a posar en marxa aquí en el municipi d'Andratx el servei d'atenció integrada a domicili. És un servei que ja se va posar en marxa l'any 2017 i que a poc si més l'ha anat ampliant. Incorporant-se al municipi d'Andratx arribarem a 37 municipis de Mallorca i, bueno, com explicava molt bé, es val, no? La idea és que la persona major pugui ser atesa el màxim temps possible a casa seva, en el seu entorn vital, d'amistats, familiar, i per tant puguem retrasar el màxim temps possible d'anar a una residència, no? Evidentment són dos models que han de conviure, tant el residencial com l'atenció a domicili, no? Però sí que volem posar en valor que aquest servei que estem impulsant des de CIMAS i que ja està en ple desenvolupament sigui una de les formes importants de prestar servei a la gent gran. No? Hem de ser conscients que la societat cada vegada tenim més gent envellida, l'esperança de vida s'allarga més, per tant és important reforçar tot el que són els serveis d'atenció a la persona i fer-ho a la gent gran, a la gent dependent. Poder-ho fer a casa seva és donar-li més qualitat de vida, més autonomia, més valor en definitiva a la seva bellesa. No? I també, per una altra banda, també posar en valor els professionals, perquè els professionals també creem també tota una economia de cures, no? I tot un... bueno, donant feina també a molts professionals que també fan, poden fer aquesta feina, no? Que complementa, com dèiem, que donem a les residències.